Amics i amigues, el vi blanc del mes de juny, blanc per dir una cosa, perquè mireu aquest color, mireu quin color daurat, ataronjat, daurat, espectacular. Això és perquè és un vi blanc brisat, d'acord? Això és un concepte important perquè és tradicional de Catalunya i sobretot de la zona de Terra Alta, que és d'on ve aquest vi. Terra Alta, ubiquem-lo, sud de Catalunya, interior de les Terres de l'Ebre, poble de Batea. Llavors, els vins brisats són vins blancs que han estat, en aquest cas, 20 dies al most macerant amb espells i mentre fermenta també macerant amb espells. Llavors, la pell és la que dona aquest color i també dona força, dona intensitat al vi. Una vegada fet la fermentació i estat macerant durant 20 dies, el vi passa a uns dipòsits d'unes àmfores, d'acord? Que l'àmfora no aporta sabor de la bota en el vi, per tant no té sabor de bota, però sí que aporta oxidació, evolució i una mica la raó d'aquest color i d'aquesta intensitat que trobareu en aquest vi, d'acord? Uns 5 mesos està amb les àmfores. Llavors, el celler ho explica, diu, això està fet com un vi negre, per tant, heu de pensar que això té una certa estructura, és quasi més té esperit més de vi negre que de vi blanc. Què vol dir també? Que jo avui l'he tastat per refrescar una mica la memòria d'aquest vi i l'he tastat a temperatura ambient, no de nevera, d'acord? O sigui, anem a dir 18 graus. I està perfecte, per mi. Entenc que a vosaltres us pugui agradar amb una mica més de frescor, però jo us diria d'acord, però no ho poseu fred de nevera, és a dir, guardeu-lo a la nevera si voleu, o refresqueu-lo a la nevera i el traieu, perquè jo menys de 12 graus no el veuria, per tant, que estigui com tebi. Proveu-ho perquè penso que és la recomanació que jo us faig. Per tant, un celler de tota la vida, un celler de vinyes familiars de tota la vida, que comença sí que el projecte comenci el 2010, relativament recent però de llarga tradició de vins, que treballen amb ecològic, un gran celler tot el que fan, realment. Això és una mica especial, però ho volíem que el coneguéssiu. I amb què ho combinaríem? Doncs ara que ve l'estiu, amb unes sardines a la brasa, un pollastre al forn, aquests plats. El celler també diu algun ceviche, per què no, si volguéssiu, però jo m'aniria més ara a l'estiu aquests plats de barbacoa, de brasa, arrossos, potents, i res, sobretot temperatura, fixeu-vos-hi, d'acord? Salut!